Des de la Fundació Esclerosi Múltiple us aconsellem realitzar aquesta pauta de forma regular per tal de crear uns bons hàbits saludables. Els estiraments s'han de mantenir durant uns 10 segons sense provocar dolor. L'únic que hem de notar és una sensació d'un moderat estirament muscular. Bé, a continuació iniciem la pauta d'exercicis. El capet el tirem endavant. Amb els braços em puc ajudar lleugerament per tal d'estirar la musculatura posterior del coll. A poc amb el braç dret aguanto el cap al costat dret i després seguidament canvio cap al costat esquerre. Així afavorim l'estirament de la musculatura lateral del coll. A poc estirem els braços endavant i amb un braç aproximo al contrari, i després canvio cap a l'altre costat, afavorint així l'estirament de la musculatura posterior del braç. A continuació, els bracets els pugem a l'aire, agafem els colzes i estirem cap a un costat, a poc, cap a l'altre, afavorint l'estirament del tríceps i de la musculatura lateral del tronc. Molt bé. A continuació, posarem els peus que es toquin entre si les dues plantes dels peus, agafem els peuets així, amb la zona de l'avantpeu, i evitant fer rebots, intentarem no fer rebots, mantenim aquest estirament de les dues cames, de tota la musculatura interna de les cuixes. Aguantem aquí els 10 segons que us he recomanat anteriorment. A poc, tal com estem assegudes, intento flexionar la cama i l'altra, la dreta, la mantinc estirada. A poc anem endavant, intentant afavorir l'estirament de la musculatura posterior de les cuixes. Agafo aquest costadet i a poc canvio amb l'altre. Estiro aquí, aguantant aquests segons. A poc ens posarem de genolls, assegudes, tocant els talons, assegudes als talons. A poc anem baixant els bracets, estirant tots els braços endavant. Així afavorim tot l'estirament de la zona lumbar i de els braços també endavant. A poc, tal com estem així, el que farem serà al revés. Em tiro lleugerament endarrere per provocar un estirament de la musculatura del quàdriceps, de la cara anterior. Aquest exercici, si algú no el pot realitzar perquè no es pot posar en quadrupèdia, també es pot fer assegut. A assentar-nos, el que provoquem és baixem les cames endavant i les separem un pelet i baixem el tronc endavant i descansem. Fins aquí aquesta pauta d'estiraments. Des de la Fundació Esclerosi Múltiple us animem a practicar-la.